i que va néixer l'any 92 igual que Aerosport. Què et sembla el que hem fet amb la 25? Bueno, tu també, Déu-n'hi-do, perquè no ho hem plantat que està aquest noi, eh? Tens una àvia? Sí. Vale, vale. Nosaltres hem fet un gran festival, però noi, aquest xicot està de molt bon veure. Què et sembla aquest festival? Està molt bé, està molt bé. La veritat, acabem d'arribar fa 15 minuts. Otros por allí nos vamos en volanda, ¿no? Y apuestos, ¿no? No, no, no hinches, no, no hace falta, fíjate, ya lo...